Aquest cap de setmana, aquells que hagin tingut el plaer de gaudir d'un passeig per la platja del Masnou hauran pogut gaudir, com nosaltres, d'un espectacular paisatge mar endins. Alguns dels nois i noies de l'Escola de Vela del Port del Masnou han participat en una regata lúdica amb motiu de les festes de Nadal i també com a manera de fraternitzar amb altres companys que han viatjat fins a Palma de Mallorca per a participar en la regata del Trofeu Internacional de Palma, on, per cert, s'han batut amb altres petits patrons d'arreu del món. L'Escola de Vela del Masnou té dos períodes de classes, el campus d'estiu de juny a setembre i l'altre que correspon al curs escolar, de setembre a juny. Per molt que sembli que els esports marítims són només esports d'estiu, la nova coordinadora de l'escola, la Mònica Azón, ens ho desmenteix i ens recorda que amb un bon equipament, a la mar, no fa pas més fred que a la neu o al pati de l'escola. Els nois i noies que avui sortien a fer la regata al Masnou han començat de bon matí amb unes classes pràctiques a terra sobre com recollir vela, canviar el rumb del vaixell o com escollir el millor lloc per col·locar-se segons la quantitat de vent. Després han anat embarcant els patrons amb més nivell i han sortit de port tots sols, endinsant-se a la mar per anar practicant. Més tard, els monitors han ajudat a embarcar els patrons més petits i amb menys experiència i amb ajut d'una llanxa on anaven lligats han sortit de port per unir-se als seus companys. La regata ha durat ben bé una hora, a la qual els patrons més experimentats han donat 2 voltes al traçat. A mesura que anava passant el temps, el vent ha anat pujant i els nens i nenes més petits han baixat de les seves naus per embarcar a la llanxa motora i poder observar com els seus companys feien els exercicis apresos durant tota la temporada.